A partir de les 12:30 que ens vam alertar de l'apagada, automàticament a l'hospital va entrar el grup lactogen, el grup que tenim ja previst per davant una incidència de fallida de sistema energètic i per tant garantitzem tot que és l'activitat assistencial. Per tant, a nivell d'activitat no es va tenir que desprogramar res, a nivell d'hospital va permetre seguir els quiròfans amb la tira programada, la consulta externa, evidentment urgències i pràcticament tot. L'única incidència que van tenir va ser la ressonància magnètica, que és un aparell molt especialitzat i que no podia anar amb sistema de grup lactogen, però van desprogramar alguns malalts i és l'única cosa que va tenir afectació a nivell d'hospital. També els CAPs tot disposen de grup lactogen i per tant els CAPs de capçalera, Torroella, la Bisbal, Palafrugell i Palamós van treballar de manera normal i van poder donar el servei adequat sense cap tipus d'incidència. I l'únic espai que sí que van tenir una incidència és l'espai Vinque, que recentment hem inaugurat, que és on fem rehabilitació i també fem el CERME, que aquest sí que no té grup perquè és un local que no tenia previst la instal·lació de grup i evidentment a partir de la tarda, a partir de les 5 vam desactivar i desprogramar els pacients que podien fer fisioteràpia i rehabilitació. Per desgràcia tenim l'experiència de les nevades de l'any 2010 que ens va fer una lliçó i ens vam aprendre una mica de com afrontar una situació que pogués durar diversos dies. I per tant, nosaltres tenim un sistema que ens dona autonomia inicial de 48 hores, però es pot repostar amb gasoli i per tant podem fer de manera indefinida. Nosaltres ja en previsió havíem activat i tant és així que per seguretat a les 9 del vespre ja va arribar una cuba per repostar al punt de l'hospital i aquest matí els diferents CAP han estat repostant tots els dipòsits de gasoli. Per tant, com aquesta vegada el subministre de gasoli no està afectat, si tenim gasoli nosaltres podem anar fent autonomia de manera indefinida. Per tant, en aquest sentit no vam tenir cap incidència. Inicialment vam tenir alguna trucada, però la gent es presentava perquè, evidentment, tots els operadors de telefonia van caure i a partir de les 7 de la tarda pràcticament no havia línia telefònica. La gent es presentava, alguns, evidentment, no es van presentar, no es van poder anul·lar. En tot cas, reprogramarem avui alguns que no van poder venir, però no, en general, la gent a l'hospital pràcticament es va fer pràcticament el 100% de l'activitat. Com un dia normal. Sí, va ser un dia normal. Nosaltres vam fer algun protocol intern, vam assegurar poder alguns metges que a vegades els tenim localitzats per les nits, ells mateixos van oferir a quedar-se a l'hospital, més que res, perquè el problema era la localització dels telèfons, que no tenien comunicació, i concretament ahir els cirurgians, traumatòlegs i uròlegs, que habitualment estan localitzats, van fer la guàrdia de presència i també és d'agrair, per evitar que si hi havia alguna incidència tinguéssim tot l'equip disponible, però no va haver cap incidència. No hi ha cap afectació, en aquest cas no vam desprogramar la ressonància unes hores, però ja aquest matí a les 7 ja està funcionant i per tant es reprogramen aquests pocs pacients, però que no té afectació.